El Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei va acabar dissabte passat amb les esperades 12 hores de cinema de terror a la Penny. Els espectadors van poder gaudir tota la nit d'un cartell de cinema terrorífic amb moltes sorpreses. Aquest ha estat el 36è Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei, que fa 2 anys va ampliar la seva oferta a 10 dies de duració i que ha afegit la Sala Gòtica com a espai acollidor d'activitats al cicle. Unes novetats que han estat un èxit i que han aconseguit consolidar el nou format del festival. Estem molt contents, ja no és només una qüestió de nivell de públic, sinó a nivell de logística, a nivell de difusió. Penso que realment tenim un format en el qual ens hi sentim còmodes, sabem que és molta feina, però que ens dona uns resultats molt, molt, molt positius i satisfactoris. Una consolidació que també ha estat acompanyada d'una difusió superior a la d'altres anys, sobretot per la projecció en primícia de Frame, un film català que ha generat moltes expectatives i que ha fet que els espectadors s'hagin incrementat. Una cosa que, segons el festival, es deu a molts anys de feina. De fet, des del canvi de format, ja s'ha incrementat un 46% l'assistència al festival. És un treball de tot l'any, és un treball que realment nosaltres no és el fruit d'aquest... Apareixen aquí per sorpresa els mitjans. Pensa que tenim més de 80 acreditacions de premsa. No en podem donar més d'un 10% de l'aforament. Aleshores, has d'intentar que els que es queden sense l'acreditació total com a mínim puguin tenir accés a certes activitats. És picar pedra durant molt de temps i els resultats van arribant. I encara que la sensació sigui que sí, que aquest any hem sortit a tot arreu i ha anat molt bé, la difusió ha sigut molt bèstia, ja portem uns anys que aquesta tendència l'anem veient. La nit de 12 hores de terror va començar amb una performance que ja servia d'avís als assistents. La Penny es vestia de vermell i donava la benvinguda a la marató de cinema amb Les Affamés, una pel·lícula quebequesa que mostra un poble misteriós on els habitants senten una estranya atracció cap a la carn. Com és habitual, en aquest festival els films es van projectar en versió original amb subtítols en castellà i català. Entre les que es van projectar durant la marató hi havia The Lodgers, la guanyadora del Festival de Cinema d'aquest any.